Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. El Club de Bàsquet de Sant Andreu prepara una nova edició de les 24 hores. Aquesta serà la segona, postpandèmia. Serà el cap de setmana del 7, bueno, el divendres 7 de juliol i el 8 de juliol. I bueno, comencen a les 8 de la tarda, llavors fem 24 hores seguides fins al dissabte a les 8. Fins a 20 equips són els que es podran inscriure per celebrar les lliguetes durant les 24 hores per poder arribar a la final. Són 20 equips, fins que s'acabin les inscripcions, i es poden apuntar qualsevol persona major de 16 anys. Equips mixtos. Bueno, volem que tothom hi participi de la mateixa manera i creiem que és una bona manera fer que sempre hagin d'haver dos nois i dos noies al camp. Així mateix, el club també celebrarà aquest cap de setmana per la nit el sopar de cluenya de la temporada. Sí, aquest cap de setmana, el dissabte, farem la festa a les barbacoes per acabar la temporada, que ha sigut una molt bona temporada del club. Des del club tenen clar que s'ha de promoure l'activitat pel jovent. Et parlo jo com a jovent del club. Volem que es facin activitats al poble pel jovent, llavors al final volem que el club de bàsquet faci coses pel jovent i és una festa que al final... Festa del bàsquet. Una inscripció de tan sols 15 euros per persona per poder disputar les 24 hores.